pressupost el que fa és marcar les polítiques de la ciutat, no? Que marca la línia a seguir en el futur anual de la ciutat, no? I nosaltres veiem que falten, en aquesta ciutat falten inversions que millorin els serveis de les persones, sobretot inversions en el que és l'espai públic, no? El Barri Vell, ho hem parlat moltes vegades aquí, millora, sobretot també molta millora en els carrers. Enguany invertirem 225.000 euros en la millora dels carrers i 40.000 euros, segons consta en el pressupost, en el que és la millora de xarxa de clavegram. Enguany venim d'una situació de molta neu a l'hivern, moltes pluges ara en aquesta tardor, i per tant els carrers d'Olot han quedat molt malmesos. Jo penso que aquestes partides són fluixes i per tant s'haurien d'ampliar i millorar, no? També és important això, continuar treballant amb les plataformes úniques, amb carrils bicis, amb voreres més amples, amb més passos de vianants il·luminats i ben pintats. És a dir, dotacions en centres educatius, hi ha una dotació però encara en volem més. Inversions en el riu, en aquest pressupost no hi ha cap inversió pràcticament en el riu, com s'havia fet amb altres edicions de les anteriors pressupostos. Havien demanat també un projecte de reformes en el pavelló, sobretot perquè doni cabuda a locals dignes per a les entitats, però també millorar els serveis de cafeteria i bar al que és el pavelló municipal de la ciutat. Inversions en medi ambient, millor d'edificis municipals, sobretot per exemple el camp de futbol, que encara reivindiquem aquests lavabos de minusvàlids que no existeixen, la façana exterior del camp de futbol de l'estadi municipal, que és de propietat dels olotins, doncs d'aquest ajuntament s'hauria també de renovar, etc etc. Clar, vostès em poden dir, i tot això d'on t'ho treus? Bueno, nosaltres fem propostes, eh? I les propostes nostres serien, per exemple, algunes que ja els també havíem parlat amb l'equip de govern. Doncs hi ha dues fires que fem a la ciutat importants, que són doncs, que tenim un dispendi important, en aquest pressupost està registrat. Una és la Fira Orígens, que la fem cada any, doncs nosaltres reivindiquem que es faci cada dos anys, i a més que es faci dissabte, diumenge i dilluns, que el dilluns és el dia que bàsicament són els restauradors són els dies que tanquen i per tant tenen lliure per anar a la fira i per tant fer fira en aquest sentit i que fos una fira més professional. I també l'altra fira que fem a la ciutat és el sismògraf, que també ens costa molts diners. Per tant, amb aquestes dues fires, fer-la cada dos anys, l'any que ve ens estalviríem una partida de 300.000 euros per poder dotar aquestes inversions que hem estat dient, no? També reduiríem el pressupost de Faber, també reduiríem l'aportació que fem a la televisió, potser també plantejaríem si l'entitat hi estigués d'acord a fer lluerna cada dos anys, etc etc. Per tant, són diferents possibilitats de partides que es podrien recollir per fer inversions en aquest sentit de millorar la ciutat pels olotins i pels ciutadans.